Bueno, penso que és especial perquè té unes festes de tardor que pocs pobles tenen, no? Perquè també darrere hi ha hagut un col·lectiu de gent que ha fet que les festes siguin així. O sigui, hi ha un treball de molts anys, no? Clar, hi ha molts pobles que tenen festes, però clar, no pot ser un seguici com el tenim aquí, amb diferents, diguéssim, figures. Després molta gent d'altres pobles venen a veure-ho. O sigui, les festes de tardor aquí són molt emblemàtiques i són conegudes. I cada cop ve més gent de fora. Bueno, jo soc una mica també de no perdre les tradicions i al mateix temps, si s'ha d'innovar alguna cosa, no treure el que està fet, perquè hi ha una feina feta i jo no tocaria res, però sí que innovar, sempre estem oberts a innovacions. Bueno, jo el seguici, entre mesos. Bueno, els encoratjo a que segueixin la nostra cultura tradicional popular. Un poble no ha de perdre la seva cultura, perquè si ho perd és com perdre una identitat, no? Hem arribat fins aquí, doncs, a tots seguir fent coses pel poble, per la cultura i anar més endavant i que mai no perdem, saps? Ni la feina feta ni deixar de fer-la. Encoratjar-los a que s'entusiasmin, s'apuntin a les colles, que visquin les festes, que, bueno, omple molt. Home, el moment inolvidable per mi va ser quan vam ser programats Ciutat Gegantera 2001, perquè jo vam passar molts nervis amb la candidatura, no sabíem si seríem o no, i va ser molt maco perquè enmig de la plaça es van posar els castellers, va pujar l'enxaneta i va obrir un paper que posava sí. O sigui, ningú sabia, perquè els que ho sabien fins que van arribar aquí no s'ho van guardar com un secret, fins que no va pujar l'enxaneta no va posar sí. Llavors va ser un moment per mi inolvidable. Bueno, a veure, una persona que tinc que agrair-li molt és possiblement el meu marit Albert, perquè sempre junts hem lluitat molt, per tant hem viscut molts moments bons amb cultura popular, hem batallat molt, però esclar, i sempre ho hem fet com molt conjunt, no? Llavors, moltes vegades, tant ell ha necessitat el meu suport com jo el suport d'ell, no? Llavors, penso que és un agraïment també cap a ell, també de sempre, no? Agrair que has estat al meu costat. Tenir els meus fills. Tenir els meus 2 fills. Bueno, objectiu per complir, poder seguir gaudir de les festes i a nivell personal seguir veient com estem a casa, ara bé. Sí que el llegeixo. Sí.